Avui, com cada any, estem celebrant el 1er de maig, el dia que els sindicats celebren el Dia del Treball. I aquest any està versant molt sobre la qualitat del treball. Estem en un país i en una ciutat que crea molta ocupació, però ara l'èmfasi, la gran preocupació, és que aquesta ocupació sigui de qualitat. I que sigui de qualitat vol dir que no sigui precària, que tingui uns salaris acceptables i que en el mercat laboral no hi hagin discriminacions de cap mena, ni per raons de gènere ni per raons d'origen. I aquests són reptes que s'han de plantejar perquè continuen vigents. S'han fet passes molt importants. Hi ha una nova llei d'igualtat que garanteix la igualtat en el mercat laboral i després hi ha lleis molt importants com la llei de dependència que s'hauran de tirar endavant amb l'esforç de tothom. Per tant, jo crec que és un 1er de maig d'esperança i també de reivindicació de que cal construir un mercat del treball equitatiu al servei de la qualitat de vida, de la cohesió social.